Bé, ara us ensenyaré els que us pot passar de seguida a la segona missió, pràcticament, quan jugueu als caçafantasmes. No reinicieu la consola perquè simplement tirant una mica endavant veureu que tot continua funcionant bé. Ara bé, aquest tipus d'errors s'haurien d'evitar totalment. Bé, quan poses el joc i veus aquest logotip, la veritat és que pels que van viure a l'època dels caçafantasmes, doncs la nostàlgia torna, no? Sembla, com podeu veure, que està força treballat el tema de les càrregues, però bàsicament porto jugades 2 hores i no he vist gaire cosa més del que podeu veure en aquest mateix vídeo, o sigui que s'ho podrien haver treballat més, aquest tema. I com ja expliquem a l'anàlisi, les càrregues en aquest cas ens tallen massa l'acció i són llargues. Ara veureu el bug que hem trobat, no? Avancem a la sala. Com veieu, les veus són en anglès i aquí vindrà l'error. Veieu? Ara s'ha bloquejat, però el joc continua executant-se. El primer que hem fet ha sigut reiniciar la consola perquè pensàvem que la nostra consola ja estava a punt de dir-nos adeu, però si podeu sentir la música. Ara mourem el control cap a la dreta, sentiu els passos, i de sobte tot continua. Esperem que això ho puguin solucionar d'alguna manera, perquè com podeu veure ens pot induir a pensar que passa quelcom estrany amb la nostra màquina i no és així.